Bueno, soy Elisa, de la plataforma per la reapertura del cinema JJ, y desde aquesta plataforma no ens cansem de seguir donant vos arguments per a la reapertura del JJ. Imaginem que sou sabedors que el Ministeri de Cultura i Esports ha reanudat la campanya de Cine Sènior fins al 31 de desembre de 2024 amb la tarifa de cine reduïda a 2 euros, de la que podran fer ús totes les persones majors de 65 anys els dimarts. És una llàstima que a Vinaròs la població no podrà beneficiar-se de l'esmentada subvenció. No perdem de vista que Vinaròs és capital de comarca i ha de tindre més serveis que els adjudicats per l'administració. Estem parlant d'una població significativa del conjunt d'habitants de Vinaròs, que per a poder gaudir d'aquesta bonificació ha de fer un mínim de 70 quilòmetres i invertir més d'una hora de viatge. No estimeu que destinant part d'aquest romanent municipal del 23, avui tan citat i tantes vegades a reobrir el JJ, el municipi nostre podria acollir-se a ajudes com aquestes, millorar la qualitat de vida i alhora dinamitzar l'activitat cultural del nostre poble, responent a la intenció avui expressada en aquest ple de crear i millorar les infraestructures urbanes? Nosaltres seguirem. Molt bé, seguirem i dic que no vos apareix.